aquesta ha estat la legislatura del consens i del diàleg amb els reptes que ens tenim plantejat amb la immigració. Hem fet una aposta molt clara per la immigració regular, per dimensionar els serveis públics i per integrar les persones immigrades en català. Estem en un moment de crisi i la integració de la immigració és també un factor a favor de poder sortir d'aquesta crisi molt més enfortits de la que hi hem entrat. En aquests moments, desplegar la llei d'acollida i fomentar la participació són els reptes immediats que hem d'afrontar a Catalunya per poder atendre a les persones immigrades. Avui tanquem aquest tercer cicle dels darrers 100 anys migratori amb un 36% de persones nascudes fora de Catalunya. Per tant, som un país que en sabem d'immigració, que hem integrat altres vegades, que hem viscut aquest procés d'altres vegades i, com d'altres vegades, sabem que després de la crescuda ara toca fer ciutadania. El nou Estatut, el 138, no ha tingut precisament una història fàcil ni un bon desplegament. Però, en canvi, en immigració hem de dir que pel nostre tros, almenys, hem pogut desplegar allò que preveu aquest Estatut. No és tot el que vam demanar des de Catalunya, però el que estava previst s'ha desplegat. Hem desplegat el 138.1, que regula la matèria d'acollida, fent una llei que va més enllà del que interpreta després la sentència del Tribunal Constitucional. Ja veurem com acaba.